Menys és més, la secció de bones pràctiques de l'Empodcat. A l'episodi d'avui volia parlar d'un Essential del juny del 2021 i que parla sobre de la urgència hipertensiva i del seu tractament. Hi ha diferents conceptes, que és la hipertensió arterial mal controlada, que és quan parlem d'unes tensions per sobre de 140-90. Hi ha un altre concepte que és la urgència hipertensiva i hi ha un altre concepte que és l'emergència hipertensiva. Quan parlem d'urgència hipertensiva, és una persona amb una tensió arterial elevada sense lesions als òrgans diana. Quan parlem d'emergència, és una tensió elevada, per exemple, per sobre de 180 de sistòlica i per sobre de 110-120 de diastòlica, però que té una manifestació a nivell dels òrgans diana. Digue-li el cervell, digue-li els ulls, digue-li el cor, digue-li els ronyons o artèries centrals o perifèriques. Problemes amb gent que ens venen als serveis d'urgències amb crisis hipertensives, dic-li urgències o emergències, és igual, en tenim moltes, perquè és una de cada 200 visites a urgències són gent que consulten per això. Però una meitat o 2/3 són gent que no tenen cap manifestació de lesions dels òrgans diana. Per tant, aquesta recomanació de l'Essential, elaborada a través de la Societat Catalana de Medicina de Família i Comunitària, la Societat Catalana de Cardiologia, la Societat Catalana d'Hipertensió i altres societats, te recomanen que davant d'una crisi hipertensiva realment veure si és una urgència o és una emergència. Si és una urgència, és a dir, que no té lesions dels òrgans diana, doncs tranquil·litat, repòs, tornar a mirar l'atenció al cap d'una estona i mai fer tractament endovenós i repassar l'adherència que tingui del tractament. I en alguns casos veure si es necessita algun tractament via oral o reajustar el que estigui fent, perquè aquesta gent a curt termini no té cap problema. Vull dir, no li passarà res ni avui, ni demà passat, ni els pròxims dies. I això és tot d'aquesta recomanació de l'Essential.